Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Els treballadors de Falck han tornat a les protestes. Els empleats del Servei contra Incendis s'han concentrat a les portes de la nuclear d'Ascó entre les 6 i les 9 del matí i aquest divendres ho faran a Vandellòs. Una trentena de persones han col·lapsat l'entrada al polígon per reivindicar una revisió salarial adequada davant la disparada inflació i denunciar la precarització de les condicions socials dels empleats. Els treballadors van iniciar les mobilitzacions a final de juliol, unes accions que van provocar una nova reunió amb l'empresa per renegociar els increments salarials. Tot i això, l'empresa i els treballadors no van arribar a un acord. Falck va acceptar fer una proposta de 3 anys, però els treballadors consideren insuficients les xifres i lamenten que no s'inclogui una clàusula de revisió salarial a la finalització del conveni. El comitè d'empresa també reclama a ANAP, titular de les plantes, que intervingui per resoldre el conflicte. I és que l'empresa argumenta als treballadors que no pot millorar l'oferta perquè està condicionada per contracte de serveis que té establert amb la propietat. Davant d'aquesta situació, els treballadors han denunciat 2 jornades simultànies de vaga aquest cap de setmana.